com es vivia en aquesta petita ciutat i en aquesta contrada, perquè també hi ha un parell de llocs més, Begur i Mont-ras. I doncs com se vivia, donat que hi havia tantíssimes petites fàbriques i fabriquetes i que tota persona, és a dir, que tothom, com diu molt bé el títol, tothom d'alguna manera depenia del suro, o depenia per voluntat pròpia o depenia perquè era la seva feina i estava treballant en una fàbrica un home o una dona, fos qui fos. Per això aquest llibre m'ha agradat tant, perquè m'ha donat una visió de Palafrugell que jo no tenia. Jo vaig començar a venir aquí l'any 75, però el 75 venia i venia jo vivia llavors a l'estranger i venia de tant en tant només. Ha sigut fins al cap de molts més anys que he començat i ja he viscut aquí. Però no he trobat el passat d'on he trobat el lloc, potser és per aquest poble. Tanta gent del poble, per una banda em sento molt afalagada i per l'altra molt impressionada. I espero que el llibre compleixi amb les vostres expectatives. Però n'hi ha tanta gent del suro, de tots els àmbits, treballadors, fabricants, transportistes, familiars i amics, com planteja el llibre. Estic molt i molt contenta. Agrair a la Rosa Bagàs per aquesta presentació tan maca, per acceptar la meva presentació aquí avui, perquè de fet jo quan li vaig portar el llibre vaig anar tranquil·lament a casa seva amb una còpia del llibre perquè encara no tenia l'original. Vam estar parlant una estona, em va encantar parlar amb ella. Vaig veure una persona que li vaig comentar, dic, ostres, em sap molt de greu perquè no he llegit res teu. Dic, ja li he donat a la meva mare que em porti el llibre perquè això no pot ser, però la meva mare sí que te segueix moltíssim. I jo tan tranquil·lament parlant amb ella, conversant i vaig marxar. Quan vaig arribar a casa va començar a entrar una suor freda i uns nervis, una por de pensar, ostres, dic, m'has donat el llibre a la Rosa Bagàs, no? Dic, una dona que sap tant, que ha viscut tant i que ha escrit tant i tu vas i li dones el teu llibre, no? I a més que se l'ha de llegir, però al mateix temps, quasi va coincidir amb el temps, el Museu del Suro em va demanar per comissariar l'exposició de la dona dins la indústria surera i llavors, esclar, va ser un dilema per mi perquè vaig parlar, tot i que eren dos formats diferents, creia que realment necessitava explicar dues històries diferents o almenys diguéssim dos enfocs completament diferents. I llavors doncs vaig recordar una entrevista molt especial amb en Josep Trias. Josep Trias, de Transports Virrei de Ferrer, una vegada que doncs, com vaig anar a trobar, doncs vaig dir, Josep, no sé on estàs. Doncs té una memòria prodigiosa i em recordava doncs, una que vam anar llegint, però si no tenim cap imatge ens costa de posar-nos una mica en situació. Però després, mica en mica, d'anar fent entrevistes amb uns i amb altres, doncs van anar sortint fotografies i vaig quedar sorpresa. La veritat és que, com deia la Rosa abans, és fàcil de llegir, està fet amb un llenguatge que no costa gens. A més, doncs, d'alguna manera trasllada en una etapa del nostre poble que ha sigut molt important. I jo crec que el llibre, el títol que té, la Rosa abans ha dit que és un llibre per la nostra memòria i la nostra història. I és que un poble, un país que no cuida la seva memòria i la seva història, ni entén el present ni treballa el futur. Per tant, és molt important no perdre mai la memòria, on estem i què hem sigut, no? I aquest llibre ens porta a una etapa important del nostre poble, que és els anys 1940 i 1990. Però deixeu-me que abans una miqueta del llibre, que crec que faré 4 missatges, només sí pels agraïments. Agraïments a la Rosa per la seva presentació, com sempre, és una persona que està viva amb nosaltres, està amb nosaltres, i que sempre que li demanem està disposada a intentar col·laborar amb el nostre poble i les nostres entitats. A l'Associació Suport a la Dona, per la seva tasca, ja amb un temps molt dilatat i fent activitats per suport a la dona en la lluita contra les igualtats, però també amb aquest, diguéssim, deixeu-me que aprofiti per fer un reconeixement al voluntariat.
moment dificilíssim com el que estem és molt important que els voluntaris i voluntàries estiguin treballant amb les entitats, perquè és veritat que costa moltíssim. I jo crec que vosaltres ho veieu, costa molt que la gent s'apropi a treballar de forma desinteressada per ajudar, i molt que fem aquí hem de ser capaços de començar a treballar com podem ampliar aquesta tasca de facilitació, que segurament que han quedat coses per escriure, segurament que és material per fer, jo no sé si una segona etapa, diguéssim del 1990 fins que la més cap al 2021. Doncs, per tant, jo crec que segurament que haurem de demanar a tots plegats que ampliï aquesta feina i que aquí poc temps ens fiquem en un altre llibre de recerca. Per tant, jo res més com a cal dic que estic molt satisfet perquè avui estiguem aquí a aquesta hora i a l'Associació Soportadora, a la Sandra, a nosaltres a seguir treballant així properament i fer una feina. Moltes gràcies, bona nit. M'ha agradat molt, que la teva